amb un grup de pescadors de Peníscola que tenen una iniciativa molt particular i molt curiosa. Anem a conèixer-la. A Peníscola s'han proposat posar en valor el dia a dia dels pescadors. La iniciativa es diu Pescaturisme i amb ella qualsevol turista es pot convertir en pescador en un dia en una barca artesanal. Per què sortiu tan prompte, els pescadors? Pues perquè normalment el peix se mereix antes de sortir el sol o a la posta, i entonces aprofitem aquestes hores per pescar i ara ja retornem. Pues navegarem unes 4 milletes, mitja horeta, una coseta així, anem a la reserva de Serra d'Irta, que vam deixar ahir la Cercia Calai, i a veure el que surt. Què espereu pescar avui? Pues suposo que algun llangostinet i alguna sèpia. Pel llagostí una malla, pel salmonet una altra malla. Cada espècie necessita una malla en concret. Has de replegar-les, no? Que se diu xorrar. La gent només coneix quan va a buscar el peix al mercat, no? El polp, i aquí se'n coneix, La sèpia, menys. L'ofici de pescador està estretament lligat a la història de Peníscola, però hi ha molta gent que segueix desconeixent aquest treball. Per què? Hem viscut d'esquenes al sector. En el meu cas, jo sóc la quinta generació de la meva família i jo no he sortit a la mar. Es tracta d'això, per una banda, complementar els ingressos de la gent de la mar, perquè avui dia està el sector un poc trastejat i no tenen la rentabilitat que voldrien tindre de la pesca, perquè ja no es viu molt bé del peix, hi ha reducció d'espècies, hi ha molta contaminació, hi ha hagut sobreexplotació pesquera els últims anys. Aleshores, és una forma de, per una part, complementar els ingressos, per altra, d'ensenyar-li a la societat el que som, no? I d'on venim, i també, indirectament, s'afavoreix a la recuperació de l'ecosistema marí. Ja ves, és llevar les malles que té, desembolicar-lo i treure-lo. Molta paciència, moltes hores. Molta paciència i moltes hores. Pues 3, 4 hores, 5 hores, depèn. De bueno, lo que coste de pescar. La suor de lo que és el dia a dia nostre. Jo crec que sí, que ho valoren molt. Una iniciativa molt xula. Jo que sempre vaig fugint de les rutes turístiques i tot això, eixa m'agrada i eixa la faria. Esta és meravellosa. Tu l'has fet, Héctor? Jo l'he fet, és pujar en la família, en el barquet, gaudeixis d'un dia i després el peix que hem tret te'n vas a la tasqueta, te'l cuinen i continua la festa, per supost. I al mateix temps t'ensenyen i te consciencien sobre aquesta pesca respectuosa en el fons marí.